Per inflar un globus sense aire ens fa falta globus, aigua, una ampolla i bicarbonat sòdic. Esteu preparades? Això té pinta de no funcionar gens. No. Col·locarem a dins de l'ampolla aigua, tal com ja en tenim una mica aquí. Sense mides, no? Pel que veig, mai. A voleo. A durar zero. A voleo. Això és molt ràpid, ara. Tenim el globo aquí. Sí. Tirarem el bicarbonat aquí dins i generarà una reacció. Vale, vale, no cridi, com, no cridi, com per exemple, quan et piquen amb un martellet al genoll, generen una reacció. Sí, no? Que se't mou cap així cap amunt. Doncs aquí generarem una reacció. Ai. Tirem el bicarbonat sòdic aquí. Atenció, preparats tothom. Tirem bicarbonat, una miqueta, així. Per mirar. A lo loco. A lo loco. Segur tirem. Que explotarà això. No. En tirem. I ara, atenció, posem... Ràpid! I s'inflarà! Ai, em sap tan greu per ell, la veritat, eh? A veure... però per què no et compres una... Algú per mesurar... Aquí... És que no s'inflarà res. Jo no ho he dit, que això no anava a funcionar. No sé com salvar això. Ho vols tornar a intentar? O t'havia de sortir? O has fet alguna prova, algun assaig? Tornem-hi. Més bicarbonat. Més bicarbonat. Més. Sí, tot. Més. Ara s'acabarà. Vale. Va, Bester? Sí. A mi, de veritat, que em sap molt greu, doctor Cut, però això... Ara, aquesta sort... secció... Aquests eren amb aire, no? Bé, a veure... A mi no s'ha donat molt bé la ciència, però... Nosaltres agraïm molt que ho intentis cada setmana, de veritat, que ho intentem, que busquis, que t'informis, després les mesures i tot el que vingui és igual, perquè després passa això, però el que importa és que ets una persona amb voluntat i que sempre tira endavant, però en vista del fracàs haurem de continuar amb el programa. No sé si t'has preparat algun altre experiment, que jo crec que sí. Mira. Sí. Ja. La il·lusió fa veure coses. No. Hi ha aire, eh? Sí. Ho veig, sí. Vale, molt bé. Bé, continuem. Jo crec que continuem. Gràcies, moltes gràcies per intentar-ho. Ei, torno d'aquí una estona amb una altra. Sí, però practica'l. Vinga. Practica'l, vale? Va, tu fes tranquil. Té, emporta't aquestes ulleres. Vale? Prepara-ho bé. Que ho deixo aquí i ja veureu com s'aixeca. Vale, molt bé. Vinga, adéu.